Molt bé, eren punts, per tant, que li valdrien al Patí Vilanova per aquesta segona fase de temporada. Va arribar a tenir a la butxaca els 3. Sí, i mira que va començar fatal. No el marcador, perquè al minut 3 doncs, s'inventa aquest gol Albert Carol sortint des de la banda, sinó perquè pràcticament no va xutar porta. El club Patí Vilanova, que es va trobar amb uns Reus que semblaven avions sobre la pista, anaven ràpids, encaraven, desbordaven, ho feien tot bé, i al final doncs, el Patí Vilanova doncs, que va patir moltíssim a la primera meitat. Un Patí Vilanova que s'avança, que aconsegueix, veu com el Reus empata amb aquest gol de Fargas, que està a l'interior de l'àrea i acaba desviant la bola, i encara, abans del final de la primera meitat, un Reus que marcaria el 2-1. El Vilanova remuntaria abans del descans, però un Reus que donaria la volta al marcador, no en aquesta jugada, però sí en la següent, un club Patí Vilanova doncs, que va veure doncs, com li costava horrors, sobretot aturar les arribades del Reus. Aquí Pol Martínez ho fa tot bé, i quan ja sembla que pot tirar i que té Marimon sentat, l'acaba passant enrere perquè Fargas marqués el que va ser el 2-1. Un Vilanova que va empatar amb aquest llançament de Roger Amores, que prova el llançament, la toca un jugador del Reus i s'acaba colant a la porteria de Nil Viñas. El Vilanova no estava fent un bon partit, però estava dins del partit, competia davant del conjunt reusenc, 2-2, i després per mi el gol de la tarda, arribava el 2-3, obra de Jordi Martínez, amb una bona jugada del conjunt vilanoví, i un Martínez que primer provava el llançament, aturava Nil Viña, agafava el rebot, però és que després sentava les mil meravelles a Viña per anotar el que era el 2-3 amb el que s'arribava al descans. El Vilanova no estava jugant bé, no, però estava competint, estava allà dins, i semblava que podia ser la tarda que podia fer mal al Reus. I més, quan a l'inici de la segona meitat, amb una jugada doncs, un pèl enrevessada, llançament, la bola per allà a l'interior, i és Gerard Vergés el capità qui caça aquest rebot, aquest refús, i acaba enviant la bola cap a l'interior de l'àrea, era el 2-4. Va tenir l'oportunitat de marcar el 2-5 amb una falta directa, però no ho va aprofitar el club Patí Vilanova. Podia haver estat la sentència, i aquí problemes. Pèrdua d'Oriol Sabrià, i després Vallvé, doncs, que ho fa a les mil meravelles. Acabava de sortir, era la primera bola que tocava, i anotava el 3-4. El 3-5, que no trigaria segons en arribar, i de nou Gerard Vergés caçant una bola d'interior a l'àrea per tornar a posar avantatge al marcador. I al tram final sí que és cert que el Vilanova va patir. El Reus té jugadors molt bons, molt ràpids, molt habilidosos, i com a mostra aquest altre gol de Pol Martínez, que ho fa tot bé per anotar el 4-5. I al tram final, quan faltava un minut i mig, problemes. Picabaralla entre les aficions, de nou Òscar Bonillo protagonista, i el 5-5 que arribaria a falta de 50 segons i que significaria que el Vilanova es deixava punts a Reus. Aquest minut final amb l'aturada que hi ha hagut ens ha sobrat. Ells han seguit fent el mateix guió de partit i aquest cop sí que l'han tinguda i l'han sabut ficar. Al final mires la classificació i els resultats que s'han donat, doncs hem posat una miqueta de distància amb el Ripoll i mantenim la distància amb els altres equips de la part de dalt. S'afegeix una miqueta el Capellades a la lluita, el GEC a la lluita per entrar dalt, i una setmana més sense perdre i competint bé, però bueno, hem d'acabar d'ajustar aquestes petites coses que no ens poden costar tant, perquè al final no és un gol, és que són dos punts que no arrosseguem més a la segona fase. És una penalització molt gran per una jugada puntual, però al final la categoria és així i hem de seguir treballant fort perquè no torni a passar. Amb Frankfurt El Surtidor escollim els millors jugadors del Patí. Doncs va, li donarem un punt a Gerard Vergés. Va anotar dos gols, va estar molts minuts en pista, va intentar portar tranquil·litat en un partit que era impossible que guanyés amb tranquil·litat. Dos punts per Joan Lluís Mudarra, molt segur al darrere, també molts minuts en pista, mirant que l'equip estigués ordenat i mirant d'aturar les entrades de tots els jugadors del Reus. Ara, per mi el millor, doncs Albert Marimon. És cert que encaixa 5 gols, però és que en podien haver encaixat moltíssims més, el club Patí Vilanova, i Marimon va fer que l'equip estigués sempre dins del partit i que pogués al final sumar un puntet, i un Marimon que ara mateix és el líder d'aquesta classificació a l'MVP.